Explica Lluc Cruselles que la passió per la pastisseria la va descobrir als 17 anys en una estada d'estiu a les cuines de Nando Jubany, que després vindria la formació a Hoffman i Espai Sucre, la feina a la pastisseria de Josep Maria Rodríguez i ara al Carme de Vic, el domini de l'ofici i una manera de fer pròpia amb la xocolata. Trencant una mica amb la tradició, sempre respectant-la, perquè la tradició és la base de tot, però creure en un camí, i encara que et diguin que a vegades aquest camí no és el correcte, tu si hi creus, vés-hi, i això és el que he fet. I amb aquesta filosofia, en Lluc, 26 anys, de Santa Eulàlia de Riu Primer, arriba aquí a París, al Saló de la Xocolata, per participar en el World Chocolate Masters. 18 aspirants de tot el món es disputen des de dissabte la corona de millor mestre pastisser del planeta. És gairebé un secret el que en Lluc i el seu equip presentaran les 6 proves del certamen. Ens diu que hi haurà una figura de 3 metres d'alçada, que concebir-la i assajar-la demana moltes setmanes de preparació, també psicològica, i que, com la que el va fer guanyador a la final espanyola, porta missatges sobre com tractem el planeta. Som una generació que si no fem res ho deixarem perdre tot, però que podem fer alguna cosa. Per tant, a totes les proves també ha representat un brot d'esperança perquè el futur és verd i és possible. A l'expedició del Lluc cap a la gran final, cap a sponsor, però sí uns 250 quilos de xocolata, l'oli de Vilafranca del Penedès, la sal del Pirineu i l'ametlla de Reus, molt de la tradició pastissera catalana i l'ambició per emportar-se dilluns el títol amb les seves creacions. David Melgarejo, TV3, París.